Sí, la verdad es que estoy muy contento de darle las gracias al club por la confianza. No es fácil estar en una cantera como la de Español durante tanto tiempo, esta será mi 9ª temporada. Pues la verdad que muy contento y espero que sea mucho tiempo. Sí, muchas experiencias vividas aquí en el club con mucha gente, muchos amigos también que vamos haciendo con el paso de los años. Y la verdad es que al final el fútbol te deja momentos, unos malos, otros regulares y unos muy buenos, como esta temporada ha sido buena, el ascenso del año pasado. Son 9 años donde ha habido momentos difíciles, pero con trabajo y con dedicación y profesionalidad, la verdad es que todo sea mucho mejor y espero que esta temporada sea buena, por lo menos como la anterior, ¿no? La verdad es que sería bonito, ¿no?, poder estar algún día en el primer equipo y la verdad es que siempre lo he hecho, he luchado bastante por estar aquí. No es fácil mantenerse en una cantera como el Español, por lo tanto seguir trabajando, seguir mejorando i dedicar mi tiempo en el fútbol. Em sento com a casa, a la que em van oferir poder renovar no es va pensar molt la cosa perquè al final com a casa no hi ha cap lloc i molt content de seguir vestint aquests colors, defensant-los i amb l'aspiració de poder arribar al màxim de lluny possible. Jo el que els comentava sobretot a la gent és que feia molts anys que no jugava amb amics i aquest any el que he trobat és que he jugat junt amb gent que són per mi amics meus i al final això és el que et fa rendir molt millor, el que et fa sentir molt més lliure al camp, sense pressió, jugues molt més còmode, feliç, disfrutes cada moment perquè no saps mai quan s'acabarà això sobretot i som una generació que portem molts anys junts i dona goig poder jugar amb un company al costat que et sent amic teu, que has jugat tota la vida amb ell i amb molta confiança. El teu somni és poder arribar al primer equip i quan veus que els teus companys, amics, Marroca, Melendo, l'Àlex López, tots aquests, me'n deixaria moltíssims, però veus que arriben i que han seguit el mateix camí que tu, dona molta il·lusió i moltes ganes de poder intentar fer el mateix que ells i sobretot és una alegria poder veure que els teus companys arriben a l'elit i per què no, també potser poder-ho aconseguir un dia. Per això treballem dia a dia.